Som al Casino d'Aliança del Poble Nou, que enguany fa 150 anys. I per què som aquí? Doncs perquè la marató d'enguany acabarà just aquí, en el Casino d'Aliança del Poble Nou. Després de recórrer tot el territori, perquè la marató aquesta serà una marató com no l'has vista mai, farem territori, farem país, perquè la marató és país, la marató és gent, recorrerem el territori, passarem per Tàrrega, per Reus, a Olot, i acabarem just aquí. Podria dir que si puc presumir alguna cosa és de conèixer el país. I la veritat és que aquest any, aquesta nova idea, aquest haver girat la marató com un mitjó, aquesta cosa de fer territori, doncs, i d'estar en contacte amb la gent, farà que la marató surti del plató i al mateix temps hi hagi una marató dins la marató. És a dir, perquè hi haurà una marató, un munt de quilòmetres, anirem precisament a buscar territori, ens anirem fins a Tàrrega, per tant hi haurà una caravana que anirà fins a Tàrrega, però és que de Tàrrega després ens anirem a una altra localitat, ens anirem a Reus, però és que després una altra caravana que ens anirem fins a Olot i acabarem aquí. És un autèntic honor. Vaig tenir l'honor ja de presentar-la del 2014 amb la Mònica Terribas i que t'ho tornin a dir a tu, és d'aquestes coses que ja el 2014, quan la vaig presentar, tens la sensació d'estar fent una cosa molt grossa i de formar part d'un petit granet de sorra, encara que siguis el presentador, però és una estructura tan gran, és un engranatge tan gran de milers i milers de voluntaris, tot un país abocat per aconseguir una cosa tan fantàstica com és aconseguir diners per la investigació. És a dir, aquest tresor tan preuat que tenim aquí a casa nostra, que és la marató de TV3, i que et diguin de presentar-la, doncs, home, mira, ara mateix, pell de gallina. Doncs enguany la marató està destinada a les malalties minoritàries. Ja es va fer una marató fa 10 anys, l'any 2009, i les malalties minoritàries, el propi nom diu malalties minoritàries, però a veure, un momentet, les malalties minoritàries afecten a 400.000 catalans. És a dir, hi ha unes 7.000 malalties minoritàries i que afecten a 400.000 catalans. Per tant, és moltíssima gent. Va, una exclusiva. El primer poble que visita el foraster aquesta sisena temporada és Gisclareny, el poble més petit de Catalunya. Només 27 habitants, empadronats, perquè n'hi viuen només 17. Per tant, ara aquí darrere tinc una platea molt gran, perquè sóc el Casino Aliança del Poble Nou, aquí queden 800 persones, doncs imagineu-vos, el primer monòleg del primer capítol del Foraster serà només amb 27 persones. Home, en el Revolució 4.0 jo crec que a mi me van demanar de participar-hi precisament per donar el contrapunt, perquè és veritat, m'agrada molt la gent, m'agrada molt compartir, m'agrada molt aprendre del que t'explica la gent, però, ostres, m'agrada el contacte directe també amb la gent. I llavors això fa que les xarxes socials, tot i que les faig servir per feina, perquè són molt necessàries, i renunciar a la tecnologia és una cosa que va en detriment de la feina que fem, necessàries, i tant que sí, però jo soc dels que m'agrada mirar la cara, i que m'agrada fins i tot tocar. I encara no hi ha cap tecnologia que hagi aconseguit això. Ens veiem el 15 de desembre a la Marató de TV3. Enguany, dedicada a les malalties minoritàries. Ens veiem a Tàrrega, a Reus, a Olot i aquí, al Casino d'Aliança del Poble Nou.